Moltes gràcies, alcalde. Passo a fer la lectura de la proposta de resolució. Un dels punts forts de Mataró és el seu esport. Els més de 5 clubs i més d'una trentena d'especialitats esportives diferents conformen un entramat multitudinari divers i de gran qualitat. Un enorme potencial esportiu que la ciutat no pot desaprofitar per acabar-lo convertint en una eina important de creixement econòmic. I si aquest magnífic potencial esportiu li afegim que som una ciutat que pot oferir molts atractius als seus visitants, ens podem trobar amb un autèntic trim-tim, esport i promoció de ciutat. Dos elements que poden ser sinònim d'èxit i de bona feina. Mataró ha de ser capaç d'explotar desencomplexadament, sense vergonya, amb gosadia, totes les seves possibilitats. Som uns privilegiats perquè tenim el goig de viure en una ciutat a cavall entre mar i muntanya. Hem de saber mirar el mar i mostrar tots els recursos marins nàutics i vinculats a l'aigua. Som uns afortunats perquè disposem d'un gran front marítim amb magnífiques platges. Estem prop de Barcelona, som la capital del Maresme, gaudim d'una bona climatologia de l'any. Tot això ens hauria d'empènyer a continuar treballant per esdevenir allò que hem dit moltes vegades, Mataró, capital dels esports de platja. De fet, fa temps que es treballa en aquesta línia de conjugar el front marítim en promoció de ciutat, amb uns objectius clars. 1. Capitalitat. Consolidar Mataró com a capital esportiva i turística dels esports d'aigua i platja. I és molta l'activitat que desenvolupa el front marítim de Mataró des de fa molt de temps. Campionats estatals, nacionals de vòlei platja, tenis platja, natació, futbol platja, imatge submarina, nea, rem, pesca submarina, waterpolo, etc. Regates, proves importants de triatló, duatló, handball, curses atlètiques, caiac, windsurf. 2. Imatge. Fer de l'esport de Mataró una imatge de la ciutat, que se'ns conegui com una ciutat on l'esport esdevé una clau de volta. 3. Promoció. A través de l'esport promocionem el nostre front marítim i litoral costaner. Cada competició, concentració d'equips, estades d'equips, són un punt a favor per la nostra ciutat. La fem més visible i, com sempre hem dit, la posem al mapa. 4. Motor econòmic i ocupació. Aquest gruix de persones omplen el passeig marítim i els carrers de la ciutat. Persones que passejaran, faran compres, pernotaran a la ciutat. Aquesta també pot ser una eina més per crear ocupació, especialment pel joves. Un dels reptes més importants que tenim. 5. Identitat. Considerar l'esport com un signe identitari de Mataró. Solament cal aixecar la vista per veure que hi ha municipis que s'associen a l'esport determinat. Badalona amb el bàsquet, Granollers amb el handball, Terrassa amb l'hoquei herba, Vic amb el hoquei patins, Montmeló amb el motor. Per què no associar Mataró amb els esports d'aigua? Ens hem de sentir orgullosos de la realitat actual del nostre esport i dels èxits i projecció de la ciutat que ens estan portant tant a nivell nacional com en molts casos a nivell internacional. I hem de posar els mitjans perquè aquesta gran realitat no tingui aturador en el futur. Hàbits saludables. L'esport com a generador d'hàbits saludables. Esport i salut sempre van de la mà. Així, potenciar l'esport i difonem Mataró com una ciutat saludable i de bons hàbits. Hem de treballar per aconseguir tots aquests objectius amb la potenciació de tot l'esport de la ciutat i quan aquesta activitat esportiva es realitza dins aquest marc incomparable que és el nostre litoral marítim encara més. Sempre s'ha dit que les ciutats pirinenques han de saber vendre neu, doncs les ciutats mediterrànies, a la vora del mar, han de saber vendre la seva costa. En aquest sentit, i dins la mateixa tònica d'excel·lència esportiva de la ciutat, disposem de tot un conjunt de clubs de primer nivell amb activitat esportiva relacionada amb l'aigua, entre ells i de forma destacada el Centre de Natació Mataró. Un Centre de Natació Mataró que ha esdevingut enguany el tercer millor club a nivell nacional de natació, que treballa com ningú la formació i educació de persones a través de l'esport i que ha portat al sorgiment de figures amb moltes especialitats diferents, amb un equip femení de waterpolo que va ser nomenat millor equip català del 2016 a la Gala de l'Esport Català. Un centre de natació Mataró que disposa d'un projecte de piscina olímpica coberta per la ciutat amb l'objectiu de continuar potenciant aquest autèntic fil formatiu social econòmic i de promoció de ciutat en què s'ha convertit i es convertirà la pràctica esportiva a tots els nivells. Competitiva, de lliure, federada, amateur, susceptible d'estades esportives i concentracions d'alt nivell, capaç de ser seu de competicions de la més alta volada en esports com la natació, el waterpolo o la sincronitzada. Aquest és un projecte que precisa del suport i de la complicitat entusiasta de la màxima institució de la ciutat, que hi ha de saber trobar els beneficis, que hi són, per a tota la societat mataronina, es diguin com es diguin, visquin o no visquin o treballin del que treballin. Un projecte, aquest del Centre de Natació Mataró, que pretén fer millor la ciutat i solucionar,
com a mínim, per una bona temporada, la mancança d'un equipament olímpic d'aquestes característiques i que doni satisfacció al gruix de mataronins que practiquen aquest esport, però que també serveixi de reclam per noves oportunitats i que, sobretot, doni solució a una demanda que existeix i que Mataró no pot satisfer. Per altra banda, Mataró es mereix instal·lacions modernes i adaptades plenament al segle XXI. I és per tot això que posem a la consideració del ple els següents acords. Primer, l'Ajuntament de Mataró considera que la construcció d'una piscina olímpica polivalent i coberta a la ciutat contribuiria a donar resposta a una mancança actual i serviria com a eina de promoció econòmica. Aquest equipament permetria potenciar encara més l'esport de base i de competició, fent de Mataró un referent a nivell nacional en els esports d'aigua, tot promocionant la ciutat i multiplicant el turisme esportiu a la ciutat. Segon, atès que el projecte és una proposta del Centre Natació Mataró que requeriria d'un espai públic, tot i que la inversió seria privada i no tindria cost per a les arques públiques, caldria assumir la iniciativa com un projecte de ciutat amb el màxim consens possible. És per aquesta raó que es convocarà una junta de portaveus extraordinària per tal de donar la màxima informació a tots els grups municipals. Tercer, l'Ajuntament procedirà a estudiar la seva viabilitat tècnica i el seu encaix urbanístic per tal d'iniciar el procés que portaria al desenvolupament i concreció de la proposta. Estudi que presentarà als grups municipals en un termini màxim de 3 mesos. No obstant, el ple de setembre.